La instal·lació texana de Waco Surf va ser l'escenari d'una nova edició de la Swatch Nines, un esdeveniment multiesportiu en el que surfistes, skaters i ciclistes es van aplegar per buscar els seus límits. Com tots els esdeveniments de Swatch Nines, es pretén que sigui un laboratori de proves en el que els participants puguin donar el millor d'ells mateixos sense tenir la pressió d'una competició convencional. I la veritat és que ho aconsegueixen. L'australià Hubie Bond va aconseguir planxar aquest Stealthfish Backflip per primer cop a nivell mundial, com també va ser primícia l'Stealthfish Alley-Off Rodeo 540 de l'estatunidenc Matt Miola. La trobada es va portar a terme al llarg de 3 dies.